funcionalitat molt pràctica. Molt pràctica. També podem afegir, hi ha una funció també interessant, que és el tema de la narració. El tema de la narració és... podem incloure diferents funcions, per exemple, hi ha diferents funcions, per exemple, la Voice Narration és una funció que ens serviria d'alguna manera per incloure àudio amb la narració. Aquí hem activat la funcionalitat, com podeu veure, i a partir d'aquest moment podríem afegir aquesta mateixa presentació, podríem afegir un tall. Per exemple, podeu veure, aquí estem veient com el micro, ha reconegut el micro, el podem incrementar i ara farem una prova. Ara, com esteu veient, se'ns està afegint l'àudio a l'hora que jo estic gravant. Parem i automàticament li posem un nom, so 1, per exemple, desem, i ja ha generat aquest track d'aquí. Aquí el podem guardar a una llibreria de so i a partir d'aquest moment nosaltres podem incrementar, podem decidir aquest track en quin punt de l'explicació volem que comenci. Anem a fer la prova i a veure com queda tot això. Ja tenim l'altra funció. Llavors, una funció que també és molt interessant és la funció de zoom. La funció de zoom és d'alguna manera, nosaltres veieu aquests espais d'aquí, amb aquest track veieu, no està passant, però a vegades depèn de la captació de la imatge, ens podem trobar, com podeu veure, està bastant ajustat. Veieu que aquest espai que ni tenim aquí, doncs lateral, coincideix que la primera escena és bastant negra. Veiem que aquí hi ha uns laterals. Si graveu un àudio en el qual apareixen aquests espais laterals negres, per aquí el podríem ajustar com està el cas. Aquest àudio està bastant ben fet i està bastant ajustat. Per tant, aquesta funcionalitat no podria ser bé. Llavors podríem també afegir en qualsevol moment, per exemple, una funcionalitat d'intentar ressaltar una part del vídeo perquè fem algun tipus d'explicació. Llavors podem agafar i, per exemple, focalitzar amb aquest tros de la imatge. Aquest tros de la imatge podem, per deixar una mica en rellevància aquesta imatge. Li donem aquesta funció d'aquí i ja està. Llavors anem a veure una mica quin efecte dona. Llavors també podem allargar el zoom a l'estona que vulguem. Ara anem a veure, per exemple, com queda en imatge inicial. Veieu com se va aproximant a poc a la imatge. Llavors una altra funcionalitat interessant. Una mica ja ho hem vist abans. Hem vist que hi ha una llibreria molt extensa de diferents recursos. Tenim música que podem afegir de diferents durades, això és molt pràctic. I generalment la música, jo he treballat amb pràcticament totes, i és una música molt adequada. Evidentment, no cal dir que també us podeu importar la música que vosaltres tingueu, els MP3 que vosaltres podeu tenir a l'ordinador. Temes. Els temes hi ha diferents tipus. Evidentment, han de ser uns temes bastant escaients al que seria el vídeo que us proposem. No obstant, podeu anar, per exemple, tenim aquí la primera caràtula d'aquest la faig servir bastant. Si poseu botó dret, podeu previsualitzar i veure una mica aquests efectes de cada un. Aquest seria per una entrada, aquest seria per al títols de crèdit, per exemple, en aquest mateix tema. Pots incorporar algun text, pots remarcar algun aspecte del vídeo, posar-li algun tipus d'etiqueta o fins i tot posar-li algun banner d'aquest tipus, que seria algun efecte determinat. I es tracta bàsicament, veieu, per remarcar una part del vídeo, d'un tipus d'explicació. És interessant afegir efectes durant l'explicació, sobretot quan es tracten de videotutorials, que implica ressaltar algun concepte. Altres aspectes. Aquí tenim per afegir múltiples objectes de tot tipus. Aquí podeu afegir objectes de tota mena. Aquí hi ha molts objectes que podeu afegir. És un aspecte que a mi m'agrada molt perquè dona un aspecte dinàmic, però alhora estructurat i d'ordre. Per exemple, si nosaltres aquest primer vídeo, per exemple, anem a la part
de l'edició general, on tenim tots els vídeos. Ara volem afegir aquest segon vídeo. Afegim aquest segon vídeo. Com podeu veure, els diferents tracks, ara, com que hem anat afegint, resulta que el podem anar baixant fins a una línia que ens resulti molt més còmode treballar, com és el cas. I aquí, una mica per veure l'efecte, aquest tros d'aquí. Això és el que us vull ensenyar. Entre el pas entre aquesta primera diapositiva i aquesta segona diapositiva o track, resulta que queda una mica soso, simplement hi ha un tall. Llavors podem aquí aprofitar i afegir diferents efectes. Per exemple, podem agafar i un cop acaba aquesta part de zoom, seria una mica, com podeu veure, aquí amb la línia, amb el quadre de dret està reproduint, doncs podem agafar, ens podem sobre el vídeo 1 i anem a fer transicions. A mi les transicions que m'agraden més, francament, és aquesta d'aquí, que en forma de cub. L'afegiu i veieu que ha aparegut aquestes marques on que t'especifica que aquest track té l'efecte de forma de cub. Veieu? Llavors passarà i quan s'apropi, veieu, canvia radicalment d'escena. Si volem continuar la transició, no hi cal més de posar-nos al segon track i afegir. Doncs, com veieu, s'ha afegit aquí al començament i al final. Per tant, dona un efecte bastant interessant. Apareix una escena i apareix una altra i dona un procés de transició bastant polit. A partir d'aquí podem treballar en diferents efectes. Aquí acaba el primer vídeo sobre l'aplicació Camtasia Studio, per fer un resum, hem treballat la importació de vídeos, hem treballat les diferents línies de temps, que me cal dir que aquí, com qualsevol editor de vídeo, podem incrementar i introduir la línia de temps, que això no ho he explicat, de fer-ho d'una manera bastant més còmoda per una mica definir més els camps, les transicions i les diferents funcions de cada aspecte. Hem pogut separar tots els tracks de vídeo amb els d'àudio, hem editat l'àudio en les diferents funcionalitats. També hem parlat de la funció de narració, que és una funció que la teniu aquí incorporada. Tenim aquí les funcions, diferents tipus de funcions que n'hi ha. També hi ha una funció que és l'eliminació d'àudio, que això no hem parlat aquesta, però podem, per exemple, si apliquéssim aquesta funció d'Embedded Noise Removal, doncs poleix més el vídeo. Després el soroll de fons, no sé, si fem un vídeo dintre de casa, doncs algun soroll extern, de trànsit, algun tipus de soroll d'aquest extern, l'elimina i poleix més la definició. Hem insertat els diferents objectes, a més hem treballat una mica, hem vist una mica les llibreries i per últim hem treballat les funcions, que és una funcionalitat que dinamitza molt i dona una certa professionalitat a aquest vídeo. Confio que us hagi servit d'exemple i que us serveixi una mica per introduir, per començar a plantejar-vos com fer el vostre projecte segons les indicacions que teniu al model. Moltes gràcies.